El projecte Apropa't el que busca és fomentar el desig d'aprendre per part dels alumnes. Per aconseguir aquest desig, el que fem és vincular el treball que es pugui fer a l'aula amb els mestres als museus. Els museus són una font de coneixement i de maneres de fer que està carregada del que podríem dir continguts curriculars i activitats competencials. I, per tant, busquem que el museu no tant li digui al mestre de les escoles quines possibilitats i quines coses té, sinó com el museu pot fer pensar, suggerir, generar idees entre el professorat i els alumnes perquè aquests generin reptes, preguntes i acabin fent com petites indagacions que es materialitzen en coses concretes que després s'han de comunicar i explicar a tercers. Tot aquest procés, que està amarat de processos individuals i de petit i de gran grup, mirarem que estigui sempre ben acompanyat per uns assessors didàctics i pedagògics, pels CRPs, però també pels museus. Clar, aquest acompanyament no podrà ser a tutti pleni, sinó que serà sostenible, perquè podem entendre que els museus no poden estar només per nosaltres. Però sí que és veritat que els museus poden estar per compartir amb nosaltres materials que tenen, ajudar-nos a generar aquests dubtes o aquestes preguntes, contestar alguna necessitat que tinguéssim, que vingui algun especialista de llenguatge museístic, perquè igual al final sí que hem pensat que ha d'haver una jornada on totes les escoles i els grups d'alumnes que heu participat en aquests projectes presenteu a tercers els resultats i potser el procés de la vostra recerca. Imagineu que això acaba formant part d'una vitrina d'un museu.